Hola, què tal? Benvinguts un dia més al Mosaic de les Comarques, un programa carregat de cultura. Avui parlarem de literatura, concretament d'una novel·la gràfica. També s'acostarem fins al Teatre Calderón d'Alcoi, que complix 10 anys, i parlarem en una soprano, en Tània Bou. Comencem! Este programa parlant de Esperaré siempre tu regreso, una novel·la gràfica d'escritor, dibuixant. Jordi Pedro, com el definisses tu? Bueno, un poc de tot, però realment dibuixant, que és la meva formació, no? La teva formació de dibuixant. Després, al final, vas fent una miqueta de tot. Toca fer de tot, Jordi. Sí, toca multiplicar-se i... Jo he definit la teva novel·la com a novel·la gràfica. Tu antes m'estàs dient que serà un TVO. Bueno, jo nomene sempre TVO al gènere, no? A la utilització de les vinyetes per narrar, per a mi és un TVO. Novel·la gràfica és un terme que s'utilitza ara i és una miqueta més comercial perquè pareix com més cult, no? Sí. Bueno, còmic, TVO, novel·la gràfica... Al final és el mateix. Tot és el mateix. I tu l'has utilitzat per a contar una història, la història d'un alcoià, de Paco Aura. Sí, la història de Paco Aura, bueno, perquè crec que és una història interessant, perquè crec que és una història que no es deu oblidar i perquè avui en dia estan passant coses que s'assemblen molt al que va passar entonces i fa una miqueta de por. És una novel·la que ja estàs en la segona edició. Ha sigut un èxit. Encara no va ser la primera, es va vendre tota. Ens va sorprendre un poquet perquè en el món editorial, llevat de les grans firmes, les ventes són, diguem, moderades, no? I és de veres que en 3 setmanes vam esgotar els primers 1.000 exemplars, que no és que fos una edició tremenda, però sí, estava molt bé. I bueno, res, l'editor es va decidir i vam treure la segona edició, que és la que està ara a la venda per ahí. Com se te va ocurrir la idea de plasmar la història de Paco Aura? Recordem que va estar en un camp de concentració, no? En Mauthausen, no sé com es pronuncia. Mauthausen. I com se va ocurrir a tu? Bueno, jo havia acabat un projecte que no va tindre eixida per una qüestió editorial i estava un poc com descentrat en el tema dels TVOs, estava en altres qüestions i un dia escolté per la ràdio a Paco Blay, a Àngel Beneito i a Nacho Lara que havien escrit un assaig al voltant de Paco Aura, no? I en aquell moment em ve un poc la inspiració de dir assenyar una història també per un TVO, no? Per contar-ho en un TVO. I crec que el TVO arriba a un altre tipus de públic que no és el de l'assaig, no? Entonces em semblava que aquesta possibilitat estava ahí. Vaig posar en contacte amb Paco, que es coneixem molt, i ell em va posar en contacte amb la família per a començar la negociació de tirar endavant el llibre. Com s'ho va prendre? La família? I ell, els dos. Bueno, Paco Aura, en principi, no ho veia molt clar perquè per ell TVO tenia les reminiscències del TVO dels anys 40, una cosa d'humor, una cosa on ell no volia veure's convertit en una caricatura, no? Es vaig dir que no era, que avui en dia el mig s'utilitzava per més coses, per altre tipus de narracions, i que no passava res, que jo es faria unes pàgines de mostra, que ho veurien i a partir d'ahir que ells decidiren el que volien fer, si tirar endavant o no. I van veure aquestes pàgines i van dir endavant. Sí, quan van veure, es va agradar el que van veure i es van posar en marxa. Li va agradar a Paco el resultat final de com va quedar? Sí, però jo crec que a Paco el que més li agrada, jo li vaig portar el llibre el dia que el van presentar a Alcoi, com ell al final no es va decidir a vindre a la presentació, li el vaig pujar a casa i ell estava content de veure-ho, però sobretot jo crec que ell està content perquè el que ell va prometre en el camp a la lliberació de Mauthausen, de contar la seva història per a que no tornara a succeir, ell ara ja no estava fent-ho, perquè l'edat que té li impedeix l'anar als llocs i tal. Entonces creo que d'esta manera era un poc el continuar eixa llavor. Clar, i això sempre quedarà. Un poc això. Jo crec que per això ell sí que està satisfet. A l'hora de crear les historietes, tot el que contes en el llibre, clar, no és ficció, és realitat. És més complicat, és més difícil.
Crec que és distint. Jo tot el que havia fet fins ara era ficció, encara que en algunes de les coses que havia fet em basava en personatges reals, però eren personatges on hi havia o poca documentació o eren personatges de feia molt temps on diguem que pots fabular una miqueta més. Així m'havia d'ajustar molt en tot, tant en la part visual com en la part de la història que contes, a la realitat. Entonces, bueno, la documentació ha sigut més exhaustiva. He tingut de treballar molt, sí, moltes fotografies, parlar en ell, recopilar tot el que hi ha al voltant d'ell en documentals, en premsa, en ràdio, i després a través de les filles i del fill, de Javi, mitjançant WhatsApp, mitjançant mails, consultant qüestions que m'aclarien, sobretot aspectes visuals, perquè una volta que tenia la història ja estructurada, on tenia més dudes era en lo visual, perquè hi ha coses que en les fotos o en les imatges de l'època no es veuen clares i entonces necessitava, per a dibuixar-ho, necessitava una miqueta més d'aclariment. S'hauran quedat moltes coses fora, perquè t'hauran contat moltes anècdotes. Sí, és una qüestió ja de triar, entonces havies de fer com una selecció de les coses que incluïes i les que no. Paco va rebre moltes palisses, molts colps, molta violència física, verbal, de tot tipus, però contar-ho això seguit no tenia sentit en la història, entonces era el treure pinzellades i dir, sí, una pallissa perquè la gent veja el que estava passant allí, però no posar-les totes, entonces era un poc una qüestió de selecció. És una història dura, estàs parlant de palisses, estàs parlant de... És una història duríssima perquè diguem que és el pitjor del segle XX sobre una persona. Començant per una guerra civil, un exili, l'inici d'una Segona Guerra Mundial i després l'estar en un camp de concentració. I una volta acaba allí el no poder tornar a Espanya perquè el franquisme ho impedia i tindré que estar 8 anys treballant de miner en França. Vull dir, estem parlant de 17 anys d'una intensitat tremenda. I és un poc el resum de la vida dels republicans espanyols, no sols de Paco. Doncs plasmar això en dibuixos té que ser molt complicat, pense. Bueno, vas seleccionant les imatges i vas dibuixant, això és la faena, no? També a través del dibuix, tu ho has dit antes, aplegues a un públic més gran, a gent jove o a... Jo crec que sí, jo crec que s'arriba a un públic distint. Estic anant ara a instituts perquè em quidren per fer xerrades, per explicar un poc, i veus que els xavals diguem que sí que estan connectats en la història que contes, a pesar de ser una història que potser no els és molt pròxima. Clar, perquè la gent jove d'ara tot això ja no ho coneix. Si ho estan estudiant en els llibres, sí, ho estudien com a part de la formació, però es queda com molt lluny. I els professors què el diuen? Quan vas a presentar... Bueno, els professors estan encantats, vull dir, d'alguna manera ells... He tingut contacte amb la gent del Cefire de València, que fan formació de professors, i ells han recomanat el llibre perquè creuen que a dia d'avui, pel tema de la memòria històrica, és interessant aquest tipus d'iniciatives. La memòria històrica, és important recordar per a que no tornen a passar aquestes coses. Sí, perquè de fet està passant. Vull dir, els republicans de l'any 39 són els sírios d'avui en dia. O sigui, les imatges són les mateixes i les situacions són les mateixes. Estem tornant al mateix. Hi ha una sèrie d'indicadors que diuen que sí, la història no es repeteix, però que sí que es passen coses semblants. I durant els 3 anys que jo he estat enfrascat en el llibre i encara que estava fent d'altres coses, jo no era aliè a la realitat, jo sentia la ràdio i tal, i moltes vegades, de fet, vaig aplegar a recopilar-ho i en els instituts ho he mostrat, tinc frases de polítics actuals, polítics espanyols actuals, de signe moderat, que són exactament iguals a les dels jerarques nazis dels anys 30. Entonces, això pinta mal. No deixa de ser preocupant, clar. Això preocupa. I és important que la gent jove veja el que ha passat per a que no torni a passar. Sí, això és un poc la finalitat, crec jo. Complicat. 3 anys. 3 anys de fer... 3 anys alternant en altres feines, clar. No exclusivament en això, però sí, des que vaig començar fins que vaig posar el punt i final a la maquetació, van ser 3 anys d'estar pràcticament en... I content pels resultats, perquè la segona edició ja... Sí. Home, vull dir, content, clar, content perquè es ven. Això més content està l'editor perquè encara va més content.
Jo estic molt content per l'acollida de la gent i perquè on hem presentat la gent ha acudit i la gent és molt amable i doncs estic molt content. Aquesta sensació és molt xula. Has dit que són 3 anys en els que tu has estat fent altres coses, però tu fas més coses, participes en diferents publicacions... Sí, he estat, durant aquests 3 anys he estat des de fent la direcció artística d'un resort en Benidorm a col·laborant en la revista Xiulit, que és una revista pa xiquets, que faig una col·laboració mensual, a escrivint teatre, un poquet de tot. Ara parlarem del teatre perquè a final d'este mes de març crec que es posa en escena en el Teatre Calderón una obra teua de fa... Sí, un sainet de fa 25 anys o més, no recordo exactament, però sí. Com va ser això? El vas escriure fa 25 anys? El vaig escriure fa 25 anys, de fet, va ser el primer que vaig fer que no tenia el recolzament del dibuix. Jo hasta entonces, si havia escrit algo en TVOs, que d'alguna manera el text i el dibuix estan complementant-se. I el primer que vaig fer va ser eixe sainet, una cosa d'estes de dir, vaig escriure un sainet perquè és un gènere nostre, perquè soc fester, en fi, una sèrie de condicions. El vaig escriure, el vaig presentar al concurs i va quedar finalista i el jurat el va recomanar per a representar-lo. El que passa és que en abril es posa en escena normalment el que guanya i en octubre fent una reposició han estat passant els anys i res. I enguany, curiosament, em van cridar i em van dir que com no havia hagut cap sainet premiat, que volien portar-lo a escena. El premi de sainets de Seny havia quedat desert? Havia quedat desert, sí. I de cop a repent decideixen posar el teu? Això va aparèixer. El va sorprendre que el cridaren? Sí, la veritat és que sí, perquè, fica't, tants anys i... 5 anys, se t'hauria oblidat, no? Sí. I diries, a veure, això què és? T'entra hasta susto de dir, per favor, que no sé ni el que vaig escriure en aquell moment. Què faria? El primer que faria seria tornar-lo a llegir, no? Doncs vam demanar per veure si en algun lloc estava digitalitzat. Em van passar una còpia del casal, estava molt malament per a manejar-ho i per a treure les còpies pels actors, doncs vaig decidir picar-lo de nou en un cap de setmana i al mateix temps que el picava vaig tocar 4 cosetes, no massa, però tornar-lo a passar a l'ordenador, sí. Perquè pogueren, és que si no, no es podien treure ni còpies pels actors, era tot molt... Tu no tenies ninguna còpia, clar? Jo tenia còpies en paper, perquè estem parlant de l'any 92, on sé que hi havia ordenadors, però possiblement tingui alguna còpia en disquet, però seran un disquet d'estos de 4 i no sé què, aquell grandot de plàstic que hi havia, i era tot un poc... És que sí, tot això ha evolucionat molt i possiblement l'únic que queda és el que escrivim a mà. Sí, de fet este sainet el va editar la meva filà l'any de capità, que és el 93 o 94, no sé, poc després d'això, el van editar per regalar-lo a la gent de la filà i això, i jo sí tenia en l'edició del llibret, sí. Quina filà? És Palominos, sí, que a més són protagonistes del sainet. Sí? Sí. Com es titula el sainet? El sainet es titula El crac del 29. I de què va, més o menys? Conta'm-nos. Bueno, pues és una història que barreja la festa d'Alcoi en l'aparició d'uns gàngsters italians que venen a realitzar una vendetta, no? I entonces... En plenes festes? Sí, i s'embolica tot en la filà, perquè clar, estan els italians que d'entrada es fan passar per periodistes i bueno, tot va embolicant-se una miqueta i hi ha una història d'amor entre un italià i una alcoiana i bueno... Con lo qual, la gent que vaig a veure-lo riurà, no? Jo crec que sí, però bueno, això sempre és... com el meló, que fins que no l'obris no saps... Fins que no anem a veure no ho sabrem, no? Qui és la directora que el dirigirà? El dirigeix Carmina Aznar. Carmina Aznar. Sí. Molt bé. Estarem alerta per anar a veure-lo i també per anunciar-ho, perquè els dies qui són? Jo he dit a final d'este mes. Sí, jo crec que és 30 i 31, és dijous i divendres, 30 i 31. Dijous i divendres. Molt bé. Quins són els teus futurs projectes o què tens en les mans? Doncs estic fent un altre resort en Benidorm, ambientat en el món de Robin Hood. Són espectacles? No, l'ambientació de l'hotel. Tot el que és la decoració, tot el que és... Tota aquesta part l'estic dissenyant jo i estic baixant a obra i són els dies que vaig en el casco i en el xaleco fluorescent. Després estic escrivint la segona novel·la de l'Inspector Vives, que fa 3 anys vaig treure la primera i em vaig divertir molt fent tota la trama policíaca.
Continuo col·laborant en la revista Xiulit, estic fent una sèrie d'aventures que es diu El sortilegi del genet Iber, i estic començant una altra història en la línia de Esperaré siempre tu regreso, al voltant de la Guerra Civil, d'un tio de mon pare que va estar en primera línia els 3 anys. També vas a contar la seva història. Vull contar aquesta història, però combinar un poc el que va passar en el front en la batalla, en el front, i el que passava en la retaguardia. M'agradaria contar un poc... Els dos punts de vista. Sí, el conjunt de la guerra, encara que sembla molt ambiciós el voler contar-ho tot, no? Però, altra volta, des del punt de vista d'una persona anònima. Vull dir, no vull contar la història del general Franco o de Lister o de Moscardó o de la Passionària. No, vull contar la història d'una persona anònima i com es viu una guerra. Ton tio viu encara? No. Con la qual també queda tota documentació. És tota la documentació que tinc de les coses que em contava mon pare, d'altres coses, i ara estic buscant una miqueta més de documentació a nivell de per on va estar exactament, perquè les anècdotes que tinc són tot molt... Bueno, són anècdotes i no tinc eixa línia temporal ni eixa seguiment a través d'Espanya dels llocs on va estar. Entonces, això és el que em falta una miqueta, nugar això per a poder narrar. De documentació, crec que sí, perquè a més, bueno, estic buscant bona ajuda perquè hi ha gent que sap un poc manejar-se en estos temes d'arxius i de tal, però bueno, a veurem on arribem. Pues esperarem el pròxim TVO, també serà formato TVO. Sí, igual que este, la idea serà fer... Bueno, Jordi, moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Recomanem a la gent que estigui en casa Esperaré siempre tu regreso. Poden comprar en... Està en les llibreries, sí. Les llibreries de Xialcoy estan segur. Sí, estan tots, en teoria està en tota Espanya. Si no és que s'hagi acabat. Això és, però que en principi està i si no el pot demanar el llibrer perquè ara... Està en Espanya perquè tu has anat a presentar el llibre a llocs com Madrid. Sí, he estat en Madrid, en València he estat diverses vegades i ara estem acabant de pactar una presentació en Barcelona perquè creiem que també és una zona on pot funcionar bé. Ens està funcionant molt bé en el País Basc i en Navarra, està venent-se molt bé, no sabem exactament, imagina que és un tema que interessa allí, no? Però bueno, està funcionant bé. Jo tinc que dir que jo tenia el llibre i se me'n va anar a Barcelona. Ah, sí? Sí, va mirar-me el van dur. Va dir, díxamelo, va por estos nadars i jo dic, pues nada, ja me'l tornaràs. I m'ha dit que li ha agradat molt, està molt bé el llibre. Bueno, pues moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I nosaltres continuem parlant del Teatre Calderón i de l'òpera.